No entenem com passem d'un escenari de demanar 335.000 euros de sanció a l'empresa i amb la promesa pública de demanar més sancions a un escenari de que pels fets de l'octubre i el novembre passats demanem 75.000 euros. No ho entenem. Això és el que li van fer a la nostra ciutat. Vegin aquesta imatge. Tenim muntanyes i muntanyes d'escombraries empastifant tots els racons de Tarragona, centre, ponent, llevant, nord. Això va ser molt greu, molt greu. No entenem l'atavió d'aquesta sanció. No entenem per què ens tremolen les cames davant d'FCC, davant del que li va fer a la ciutat de Tarragona enterrant-la sota muntanyes de brossa durant setmanes. Ens sembla molt greu. I el que deia la consellera de la brossa de neteja en aquell moment era que hi hauria sancions de $500.000 d'euros i coses de per l'estil, i queda a 75.000 euros per una empresa que facturava 20 milions d'euros l'any i pico durant dècades. És incomprensible com quan s'ha de triar entre defensar els interessos públics de la ciutadania o els d'un determinat lobby, hi ha qui sempre acaba triant el lobby. No ho entenem.